A Mi Electromoder Hogar tenim el que no trobaràs enlloc més al mercat: criteri professional, consell i servei tècnic. Troba'ns a Tortosa, al barranc dels Caputxins, número 14. El delta de l'Ebre continua estant en perill. La manca de sediments i el canvi climàtic afecten negativament el territori, que pateix regressions constantment. Però de quina manera ho podríem solucionar? Als Països Baixos s'han aplicat diverses mesures per protegir el litoral. Ho fan seguint un principi: construir amb la natura. En aquest sentit, Sonja Ouwerkerk, investigadora de la Fundació Holandesa EcoShape, ha remarcat la importància d'aplicar mesures naturals i que donin valor al delta. Hemos utilizado la fuerza de la dinámica, las corrientes y el viento para crear dunas y una valle de húmedo de dunas también, pero también un carril de bici y un laguna recreativo para añadir valor ambiental. D'altra banda, Marta Faneca, hidròloga del Centre d'Investigació Deltares, ha explicat quines són les diferències i similituds dels dos territoris. Hi ha moltes similituds, clar que sí, en què és l'estructura, no?, d'un delta i com s'ha format. Hi ha diferències també, doncs el delta de l'Ebre és molt més petit comparat amb els Països Baixos, però els processos que es donen tant en els Països Baixos com en el delta de l'Ebre són similars. Llavors sí, hi ha moltes similituds, també la morfologia, però també hi ha la dinàmica, diguéssim, del mar és diferent. Diríem que en els Països Baixos potser els reptes són més complicats que els que poden haver aquí en el delta de l'Ebre. A més, Faneca ha assegurat que els problemes que hi ha al delta de l'Ebre són les conseqüències de decisions preses durant anys per les persones. Molts dels factors que tenen un impacte més gran en el delta no són naturals, sinó que són antròpics. Són les decisions que ha pres l'home de construir embalsaments, d'extreure més aigua de la que s'hauria d'extreure, que tenen conseqüències pel delta i que fan que canviï. Llavors, evidentment, hi ha una dinàmica natural, però també hi ha una dinàmica que ha sigut més causada per l'ésser humà. Mitjançant aquest model, a Holanda s'han creat dunes artificials amb una alçada de fins a 12 metres que protegeixen la costa de les inundacions, un model que han assegurat que és aplicable al delta de l'Ebre.